Els poemes de la pandèmia per un món millor volen despertar les consciències per un món més just, plàcid i segur per a totes i tots. És primavera ens convida a viure una vida més plena, després d'un temps de reclusió, havent-hi disminuït el perill de contagi, que no eliminat, perquè ens ha fet més forts en la voluntat enfront dels negacionistes i malintencionats. Un prec, si al final us subscriviu al canal, facilitareu la difusió d'aquestes poesies de caràcter regenerador. És primavera. Ja han passat els dies resclosits, paorosos de fosca nit. Reclosos en la cel·la íntima, potser ens n'hem ocupat a endreçar el nostre jo, a podar, adobar i conrear l'arbre massa temps en camp erm. Obrim la porta. Un cel d'atzur ens dóna llum i reconforta. Ja no roman la por a l'espasa justiciera, encara que la tenim a sobre, amb un fil suspesa. La primavera, florida, verda, l'ànima engresca i el neguit solassa. Amb els braços oberts esperem reeixir-nos en el nou temps. Els núvols de tempesta i els ocells negres que voleien no podran marcir-nos la primavera. La por ja no ens inquieta. I res més, una salutació amistosa, donar-vos les gràcies i que el poema us reconforte. Us recorde si voleu subscriure's al canal.